I ara, què passa? General Kenobi! De debò et penses que fent piruetes i saltirons aconseguiràs que la gent balli més sardanes? De fet, estava pensant en afegir alguna cosa inspirada al Flashdance. El flash dance no et salvarà. Dispareu les gralles làser! Piruet, en de trois. A reveure, agafo el Rodalies. Puta recta! Ha! Alguna sorpresa més? Ara que ho dius, tinc una tècnica de ball de bastons funky. American Style, yeah! M'obligues a fer servir la meva tècnica secreta del mestre Q d'Eivissa. No, no ho facis. La tècnica de la discoteca Q d'Eivissa gasta massa energia. Ni tan sols els Locomia en van sortir ben parats. Jo sóc en Francesc Piques de Locomia. No estic mort. No fotis. Només em vaig convertir en cyborg. Em pensava que jo cobria la quota LGTB de Disney d'aquesta sèrie. Vaig renunciar a la disco i abraçar el ball tradicional. Tècnica Locomia. Me cago en... Em cago en tot. Poder del guió. No t'escapis, vine cap aquí que et deixaré el cul formatejat. Hòstia puta, que ens han tornat a robar el coure! A Terrassa teníem que ser! Merda! Collons! Ah, i a més, jo sóc el teu pare. No!